Temps era temps. Hi havia un poble situat entre la serra de Collserola i la serra de Galliners. Amagat al vell mig d'una vall frondosa, aquell indret era habitat per gent senzilla i tranquil·la. Hom hi podia trobar una fleca que cada matí omplia el carrer amb l'olor flonja del pa acabat de coure. Una escola, una carnisseria, una taverna on el veïnat es reunia per fer petar la xerrada després d'una llarga jornada de feina, o la petita fusteria de la família Mosella. La major part dels habitants, però, eren pagesos i pageses que treballaven al camp, en el conreu de la vinya. A aquestes alçades ja ho deveu haver esbrinat. Estem parlant, ni més ni menys, que del poble de Sant Cugat. La feina del camp demana esforç i constància. Els pagesos treballaven de sol a sol. De bon matí feien un mos, pujaven els carros que els deixaven a la vinya i a treballar. Plantar, adobar, podar, esporgar. Quan el sol començava a baixar, tothom tornava cap a casa. I és que si alguna cosa se sabia al poble, és que a les nits no s'havia de sortir de casa. En aquells temps, Sant Cugat no tenia llums al carrer. Era un luxe propi de les ciutats on vivien els senyors i no pas d'una vila de pagès. Sense enllumenat, les nits eren perilloses i tothom coincidia que era millor quedar-se a casa a fi d'evitar perdre's pels camins o caure de morros per un barranc. Els nens i nenes tenien prohibit sortir a jugar després de la caiguda del sol. Era sabut que de tant en tant algun llop baixava de la muntanya buscant sort. La foscor i la tristesa governaven el poble des del capvespre fins a l'albada. Això no us ho hauran explicat, però els nens i nenes de Sant Cugat, en aquella època, no havien vist mai a Ses Majestats els Reis, ni n'havien rebut cap regal. I us preguntareu per què? Doncs perquè els reis ignoraven l'existència d'aquella contrada. Era un poble que no sortia als seus mapes. I la nit del 5 de gener, quan s'apropaven per aquelles terres, no hi havia cap llum, per petita que fos, que els assenyalés l'indret. Així que els reis sempre passaven de llarg. Sortosament, un dia va arribar a orelles d'una emissària reial l'existència d'un poble a l'altra banda de la serra de Collserola, on les vinyes eren extenses i el raïm que s'hi cultivava era el més bo de la comarca. Després d'assegurar-se que era cert, l'emissària ho va fer saber a Ses Majestats. Els reis li van donar les gràcies. Sempre els feia contents saber de nous llocs on repartir la seva màgia. I li van demanar que tornés a Sant Cugat amb un missatge i un encàrrec molt clars. Uns dies després, l'emissària reial va picar a la porta de Cal Batlle de Sant Cugat, carregada amb un sarró. Duia un encàrrec de part de Ses Majestats els Reis d'Orient. Li va dir que faria de Sant Cugat una vila més pròspera i plena de vida. Va obrir el sarró i en va treure una petita esfera de llum que semblava brillar per si sola. És un pessic de la llum de l'estrella de Nadal. La seva pols màgica us servirà per il·luminar les nits fosques i també per guiar els Reis d'Orient quan s'apropi el dia 6 de gener. Però per tal de conservar-la, necessitareu dues coses. Un bastó, fet amb la fusta més preuada de la zona, i un fanaler o fanalera, que s'encarregarà d'encendre els fanals cada nit i de preservar la llum màgica. I just abans de marxar, l'emissari encara hi va afegir: teniu 7 dies i 7 nits abans que la llum de l'estrella de Nadal s'apagui. Aquella mateixa tarda, el batlle va reunir tots els veïns i veïnes i els va explicar l'encàrrec de Ses Majestats. Tothom va estar d'acord que els més indicats per fer el bastó eren el matrimoni Mosella, els fusters.
Ningú podia conèixer millor que ells quines eren les fustes més preuades de la zona i com fer-ne un bastó prou resistent per acollir i preservar la flama del Nadal. La família Mosella s'hi va posar de seguida mentre l'Anna, la seva filla de 7 anys, jugava plàcidament davant la llar de foc. Els Mosella van triar la fusta que consideraven millor per fabricar el bastó, la fusta d'alzina, una fusta noble, resistent i molt abundant als boscos del Vallès. Com que hi treballaven molt sovint, no els va costar triar-ne una bona peça. Al cap d'un dia i una nit, el bastó va estar enllestit. L'endemà van sortir a la plaça i davant del poble reunit en silenci, els Mosella van mostrar el bastó als seus veïns. Amb gran expectació, la senyora Mosella va acostar el bastó de fusta d'alzina a l'esfera lluminosa que el batlle havia rebut de l'emissària. Tothom, absolutament tothom, s'aguantava la respiració esperant que passés alguna cosa. Però res. L'esfera de llum es mantenia tancada en si mateixa, petita i brillant, sense agafar-se al bastó. Ho van provar de totes les maneres, durant molta estona, fins que el desànim es va anar apoderant dels presents i, finalment, van haver d'admetre que aquell bastó no era l'indicat. Algú es va atrevir a observar fins i tot que la llum semblava ara més feble que el dia anterior. Teniu 7 dies i 7 nits abans que la llum de l'estrella de Nadal s'apagui, va recordar el batlle. Ja n'havien passat 2. S'havien d'afanyar. Els Mosella van tancar-se a casa i es van posar a rumiar. Quina devia ser la fusta a la que referien ses majestats? Després de donar-hi moltes voltes, van decidir fer un segon bastó amb fusta de roure, també abundant en aquells paratges. El roure era resistent a la humitat i feia brases consistents i duradores. Aquesta vegada no podien anar errats. L'endemà al matí van repetir l'escena a la plaça Major i, altre cop, davant la decepció generalitzada, el bastó de roure no va donar resultats. La família Mosella ja no sabia què fer. En caure la tarda del tercer dia, es van asseure davant la llar de foc a donar-li voltes. El marit es gratava la barba, sorrut, mentre la mare acaronava en silenci els cabells de la petita Anna, que jugava als seus peus. De sobte, la dona va clavar la mirada en la joguina que la nena tenia a les mans. Un cavallet de fusta, bastament tallat d'una soca de cep. Era una fusta llenyosa i trencadissa, amb la que l'avi havia fet algunes joguines per distreure la nena quan tot el poble pujava a collir, en època de verema. Els Mosella es van mirar fixament els ulls. La fusta més preuada, havia dit l'emissària. Com no ho havien vist clar fins ara? La de la vinya era la fusta més important pel poble, perquè d'ella en depenien totes les famílies pageses de Sant Cugat. Van córrer a explicar-ho als seus veïns i veïnes, i abans que caigués el sol, cadascun dels pagesos va fer entrega d'una soca de cep tallada de les seves vinyes. En van reunir 10 en total. Amb la fusta esquerpa d'aquests 10 ceps, els Mosella van treballar tota la nit per elaborar un tercer bastó. No era tan bonic com els altres 2, però calia provar-ho. Amb els primers rajos de sol, el poble es reunia a la plaça. Aquest cop era la petita Anna, la filla dels Mosella, qui sostenia el bastó a les mans. En veure l'aspecte matusser de la vara, els més incrèduls començaren a perdre l'esperança. Però l'Anna se'ls mirà amb un somriure radiant. Plena de confiança, va apropar el bastó a la llum i davant la mirada astorada de tots els presents, la petita esfera brillant es va elevar fins a l'extrem del bàcul i s'hi va instal·lar, centellejant amb més força que mai. El poble va esclatar de joia. Grans i petits s'abraçaven, reien i ballaven. Fins que el batlle els va demanar atenció. Encara quedava la segona part de l'encàrrec, la més complicada. Havien de trobar un fanaler o fanalera.
una persona capaç de custodiar aquella llum i conservar-la sempre viva. No podia ser qualsevol, havia dit l'emissària. Només algú molt especial estava predestinat a ocupar el càrrec de fanaler o fanalera de Sant Cugat. Els vilatans es miraren estranyats. Tothom tenia ja la seva feina. Qui podia ser l'escollit? Només els quedaven 3 dies per esbrinar-ho. Ens calen fanals, va observar la carnissera. Com podem saber qui serà el fanaler si no tenim fanals al carrer? Entre tots van dedicar-se a construir i instal·lar talleres a les façanes principals del poble. L'endemà al vespre estava tot preparat i un edicte penjava de les parets de Sant Cugat. Tothom qui volgués podia presentar-se voluntari per ocupar el càrrec de fanaler o fanalera. Els aspirants anirien passant un per un per la tallera de la façana nord del monestir. Si algú era l'escollit, en apropar el bastó al fanal, la llum màgica s'escamparia i ompliria els carrers de claror. Una multitud s'amuntagava davant l'alta paret de pedra. «Que ho provi primer el senyor Batlle», va suggerir el forner. Per alguna cosa, el Batlle era l'home amb més autoritat de tot el municipi. Els veïns hi van estar d'acord i el Batlle, poc convençut, va agafar el bastó. «Si ha de ser, serà», va pensar. Es va enfilar en una escaleta de fusta que havien construït els Mosella especialment per a l'ocasió i va estirar el bastó cap al mur de pedra, ben a prop del fanal. Però sabeu què? Que malgrat els esforços del senyor Batlle, la llum no va deixar anar ni una trista espurna. La tallera seguia tan buida com abans. Durant 2 dies no van parar de passar voluntaris a fer la prova, però no hi va haver sort. Ho van intentar tots els homes i dones del poble. Com si s'hagués anat esgotant de tanta provatura, al cap del dia, la llum pampallugejava esmorteïda, com si es volgués apagar en qualsevol moment. S'estava començant a fer fosc i el termini que els havia donat l'emissària arribava a la seva fi. Si no trobaven la persona escollida, perdrien per sempre l'oportunitat de conservar aquella llum màgica. Aleshores, un pagès va recordar que als afores de la vila hi vivia una família propietària d'un gran mas i més de 100 quarteres de terra. Li deien la Torre Negra. Els veïns no van dubtar. Era la seva darrera oportunitat. Una comitiva ben escollida es va preparar per desplaçar-se fins a aquell mas. S'estava fent de nit i calia tenir seny. Així que 5 joves pagesos, el Batlle i el matrimoni Mosella amb el bastó, van pujar els carros i es van endinsar en la vegetació mentre el sol els il·luminava amb els darrers rajos del capvespre. El bosc era silenciós i el pas de la muntura es feia notar amb el grinyol de les rodes i els esbufecs dels cavalls que avançaven insegurs en la foscor creixent. Al cap d'una estona, uns udols van esfereir la comitiva. S'havia anat fent fosc i ara només la llum tènua i tremolosa del bastó il·luminava el corriol serpentejant per on avançaven. De sobte, 2 parells d'ulls brillants van aparèixer al mig del camí, barrant-los el pas. Els cavalls van renillar espantats i van arrencar a córrer. El carro dels Mosella va volcar. Els passatgers en van caure rodolant mentre que el bastó va sortir projectat i es va perdre en la malesa. La foscor de la nit els va caure al damunt com una llosa. Els llops s'aproparen. No n'era un de sol. Pel cap baix n'hi havia 3 o 4. Caminant en cercles, havien envoltat el Batlle i els Mosella, que ja veien inevitable la seva fi. De sobte, una mà va agafar el bastó que havia quedat atrapat entre uns esbarzers. Tan bon punt la mà va tocar la vara, hi va haver un esclat de llum i la claror va inundar aquell tram de bosc. Un noiet d'uns 15 anys, a qui no havien vist mai abans, és qui empunyava el bastó.
Tothom se'l va quedar mirant. Encegats i desorientats, els llops van desistir del seu propòsit i es van refugiar de nou en la fosca tupida del bosc. Es va fer un silenci dens. Les alzines i els pins van deixar de murmurar. Fins i tot el rierol que passava prop d'allà semblava que s'hagués congelat. Algunes bestioles curioses van treure el nas, atretes per l'escena. Lentament, els musells van alçar de terra i s'aproparen al xicot, enlluernats. Ell es va excusar. Havia sentit terrabastall i havia corregut a veure què passava. Vivia allà a la vora, amb els seus pares, i estaven farts dels llops que se'ls menjaven les gallines. En veure el que estava a punt de passar, sense pensar-s'ho, havia buscat una branca per mirar d'espantar les bèsties. I aleshores es va mirar el bastó que duia a les mans, encara de no entendre res, i el va allargar a la senyora Mosella. Quan ella el va prendre, el bastó va deixar de brillar i va recuperar el seu aspecte habitual. El batlle, ben escabellat, espolsant-se encara les fulles de la jaqueta, va preguntar al noi com es deia. «Moixinac, senyor. Els meus pares són rabassaires que treballen les vinyes de la Torre Negra». El batlle li va donar les gràcies per haver-lo salvat la vida i el va posar al cas de la visita de l'emissària, la llum de l'estrella de Nadal i tota la resta. «És evident que la llum t'ha escollit, vailet. Ets molt jove, però has demostrat valentia i generositat. Si t'hi avens, el poble t'estarà agraït que a partir d'ara et converteixis en el nostre fanaler». I en Moixinac, com no podia ser d'altra manera, va acceptar. A partir d'aquell dia, va arribar per fi la llum a Sant Cugat. Quan el sol començava a baixar, en Moixinac encenia els fanals amb el seu bastó màgic, enfilat a l'escaleta de fusta. Gràcies a ell, en fer-se fosc, la gent ja no tenia por de perdre's pels camins o caure de morros per un barranc. Els nens i nenes podien sortir a jugar fins que els cridaven per anar a parar taula per sopar. I els llops ja no gosaven baixar de la muntanya per remoure galliners. El fanaler i el seu bastó màgic tenien cura del poble des del capvespre fins a l'albada. Però sobretot, sobretot, en Moixinac s'assegurava que tots els fanals fossin encesos quan s'apropava la nit de Reis, per tal que ses majestats poguessin trobar el camí i visitar totes les cases de Sant Cugat per deixar-hi els seus presents. I així va ser com els nens i nenes de Sant Cugat van descobrir la felicitat i la màgia del Nadal.